La reunió amb els empresaris també ha aixecat polseguera entre l'empresariat local. Tot i que hi ha hagut presència illenca a la reunió, els comerciants lamenten que només s'hi hagin convocat els grossos, Riu, Sol Melià i Globàlia. Els problemes del petit i mitjà comerç són prou coneguts, però ningú no els ha cridat a la cita. La reunió del líder de l'executiu central amb els peixos grossos de l'empresariat espanyol no acaba de convèncer els comerciants mallorquins. No és molt normal que se representen amb empresaris individuals i no se presenten l'organització que els representa, que jo crec que és més representativa que no només 30 empresaris. He de dir que nosaltres pensam que és un poc de, en teoria, un poc d'esparipé per sobre molts i parlar de coses, però crec que solucions poques. Malgrat les bones intencions, pensen que la situació no millorarà i es perdran molts dels drets adquirits en matèria laboral i social. Els talers d'arbarat que estem ficat per molt que mos contin. No poden suportar gastos, no poden comportar l'endeutament, no hi ha cap capacitat ni una de tornar un sol cèntim d'euro allà on el devem, generant més gastos contínuament, dia a dia, que és que ingressam. Me refereixo a nivell d'estat i autonomies i ajuntaments. Per tot això, volen recordar a Zapatero que les pimes són les principals empreses generadores de feina i que representen el 90% del gruix empresarial del país.